Els paisatges. Hi ha molts tipus de paisatges. Les muntanyes formen el paisatge muntanyós. Les costes d'arena i roca formen el paisatge costaner. La terra plana i els conreus formen el paisatge d'horta. Tenim paisatges naturals. I paisatges humanitzats. Poden ser de poble o de ciutat. Gràcies per la teua atenció. Ara, a treballar.